solució dels pecadors, els que han pecat i no estan morts. Vestits en l'art de Bruce Dines, càncer de la societat, la sacietat d'un món banal on sol servís un tros de carn. És pecat i tradició comprar decència i compassió, deixar l'art en un calaix, en el calaix de la foscor. I ahí és on brilla més fort, no hi ha remuneració, tot és més pur i més sincer, no hi ha cap puta condició. I ahí és quan l'art cobra vida, follant-se amb música i veu, tenint com a filles les lletres que lluiten per la llibertat.